democràcia, violència, terrorisme. Fem-nos algunes preguntes. Voleu dir que el problema és la violència o és la capacitat de protesta i mobilització que està exercint la gent? Volem dir que el problema és la violència, en majúscules, o el problema és la voluntat d'independència de tot un poble o de la gran majoria d'un poble? Volem dir que el problema és la violència o és que l'espanyolisme, sigui de dretes o d'esquerres, ha demostrat no tenir la més mínima capacitat de gestionar el present, el conflicte existent i on s'ha de limitar a reprimir i a perseguir i a criminalitzar? Violència, què és? Què és violència exactament? Què és violència? Ens preocupa més les mobilitzacions i els disturbis en manifestacions durant al llarg d'una setmana que la violència estructural que exerceix el sistema socioeconòmic en el que vivim contra les dones, contra els joves, contra la classe treballadora, contra els migrants, contra la gent gran, contra absolutament tothom. Ens preocupa més una setmana de disturbis que la violència social i econòmica que exerceix les polítiques de la nostra societat. Democràcia. Què és la democràcia? L'imperi de la llei que no és capaç de solucionar les condicions de vida de la majoria de les persones? O és la legitimitat popular de la grandíssima majoria de la gent d'una societat exigint canvis estructurals a la societat en la que vivim? Què és la democràcia? L'imperi de la llei o la legitimitat popular? Terrorisme. Què és terrorisme? Tot allò que qüestiona l'status quo. Tot allò que qüestiona l'status quo està considerat terrorisme. És curiós. Les clavegueres de l'Estat ja no. Matar joves independentistes bascos i enterrar-los amb calviva, això ja no. Carregar a l'enterrament de l'Asi Zabal als joves militants, això no és el terrorisme, no, això no. Terrorista qui? Qui és terrorista? Mirem-nos a la cara. Qui és terrorista? Democràcia on? Aquí? On hi ha democràcia? Després de les preguntes venen les sospites. Voleu dir que més enllà de condemnar la violència, l'objectiu real d'avui no és condemnar les mobilitzacions?